Baiklah. Mostra governata proprietaria da bons casas e ramats. Mestressa del castell, dita en mal nom de Sant Maurici i també de tots els veïnats. La vostra senyora indiscutible, més dolenta que un pecat. Cada any per aquestes dates plogui, nevi o faci calor. I ho sabíeu perquè us vaig avisar que el